l'oració composta, coordinació i subordinació. Recordem que una oració simple és un enunciat que s'organitza entorn d'un únic verb en forma personal. Dues o més oracions simples poden relacionar-se per a formar una oració composta. En aquest cas, a les dues oracions simples les anomenarem proposicions i continuaran tenint un verb en forma personal cadascuna d'elles. Recordem que sempre, en qualsevol oració, ha d'haver concordança de nombre entre subjecte i verb. És a dir, un subjecte singular requerirà un verb en singular. Un subjecte plural necessitarà un verb en plural. A mesura que avancem en la unitat, anirem completant aquest esquema. Fixeu-vos que la primera classificació que fem de l'oració és entre simple i composta, un verb o dos verbs. Ara ens fixarem únicament en l'oració composta. Hi ha dos tipus d'oracions compostes. Comencem per les coordinades. S'estableix una relació d'independència entre ambdues proposicions. És dir, dues o més proposicions es relacionen mitjançant conjuncions o enllaços, però de manera que totes es mantenen en el mateix nivell sintàctic, sense que una predomine sobre l'altra. Per exemple, Joan escoltava música i Núria llegia una novel·la. Ara analitzem altre tipus d'oracions compostes, les subordinades. En aquest cas, s'estableix una relació de dependència d'una proposició respecte de l'altra. La proposició subordinada pren significat complet quan forma part d'un enunciat més ampli i en sentit unitari. Per exemple, en l'oració menjarem rovellons quan vagin més barats. Observem que menjarem rovellons té autonomia semàntica de significat i sintàctica, mentre que la proposició quan vagin més barats no en té per si sola. Podem comprovar a l'esquema que estem fent que de l'oració composta neixen dos tipus, les coordinades amb relació d'independència entre les proposicions i les subordinades amb una relació de dependència de l'una respecte de l'altra. Ara anem a classificar les oracions coordinades. Segons la conjunció que enllaça les dues proposicions, tenim oracions coordinades de diversos tipus. Les copulatives expressen una relació d'unió o addició entre les proposicions. Els nexes o connectors poden ser i o ni. Per exemple, ves a la cuina i agafa un ganivet. Ves a la cuina és una proposició sense relació de dependència amb agafa un ganivet. Ambdues podrien funcionar soles. L'altra conjunció és ni. No tinc enveja ni n'he tinguda mai. No tinc enveja és independent de n'he tinguda mai, quan este pronom feble fa referència a l'enveja. Les oracions coordinades adversatives indiquen contrarietat o oposició entre les proposicions. Tenim molts connectors, però destacarem dos. Però i si no. Compte amb els accents. Obert de però, tancat de si no. Exemples. Vull comprar-ho, però no tinc diners. No he comprat un cotxe, sinó una bicicleta. Per últim, les oracions coordinades disjuntives indiquen una opció entre dues possibilitats. Destaquem la conjunció o. Menjaràs ara o soparàs a la nit? Tractem de recordar al nostre esquema els tipus d'oracions compostes coordinades mitjançant les icones que classifiquen en copulatives, adversatives i disjuntives.
Per últim, però no menys important, parlem dels tipus d'oracions compostes subordinades, aquelles en les quals una proposició depenia d'una altra proposició principal. Les substantives complixen en l'oració composta la mateixa funció que fa un sintagma nominal en l'oració simple. Per això, les proposicions subordinades substantives poden fer funció de subjecte. Exemple, m'agrada que sigues tolerant. Que sigues tolerant és el subjecte del verb agrada. De complement directe, Joan volia que el deixaren tranquil. Que el deixaren tranquil és el complement directe del verb volia del subjecte Joan. Atribut. El problema és que no sé res. En aquesta oració copulativa, l'atribut és una proposició subordinada i de complement indirecte. Donaré un premi a qui acabe prompte. En aquesta oració, donaré és el verb, un premi, complement directe, i a qui acabe prompte la proposició subordinada substantiva en funció de complement indirecte. Altre tipus d'oracions subordinades són les adjectives, també anomenades de relatiu. En l'oració composta fan la funció que faria un adjectiu o sintagma adjectival en una oració simple. Hi ha dos tipus de subordinades adjectives o de relatiu. Especificatives indiquen una qualitat o aspecte de l'antecedent per a distingir-lo de la resta del conjunt. Per tant, la seva informació és essencial, ja que actua com a element diferenciador. En l'exemple, els mobles que estaven arraconats eren de l'àvia. Que estaven arraconats és la proposició subordinada adjectiva i fan referència a l'antecedent mobles. Aquesta proposició subordinada adjectiva distingeix l'antecedent mobles de la resta del conjunt perquè, de tots els mobles que podia haver a la casa, només els que estaven arraconats eren de l'àvia. De la resta no en sabem res. Per a definir una proposició adjectiva explicativa, utilitzarem exactament el mateix exemple que l'anterior, però l'element diferenciador més important són les comes, entre les quals va la proposició subordinada adjectiva. Les proposicions adjectives explicatives indiquen una qualitat o un aspecte no essencial del substantiu a què fan referència, és a dir, a l'antecedent. Per tant, en l'exemple, els mobles que estaven arraconats eren de l'àvia. Estem volent dir que tots els mobles eren de l'àvia i, a més, donem una qualitat, que estaven arraconats. Per a sintetitzar, les especificatives aporten una qualitat de l'antecedent que el diferencia o distingeix del grup i les explicatives aporten una qualitat que ja coneixem de l'antecedent. Recorda sempre que unes van entre comes i les altres no. Les subordinades adverbials fan la funció de complement circumstancial del verb principal, com faria un sintagma adverbial o preposicional. Segons la circumstància que expressen, poden ser de lloc, compra el pa on et vaig a bé. De temps, quan pugues, m'acompanyes a l'hospital. I de manera, ho faré com podré. Així podem finalitzar el nostre esquema. Tinc-lo a mà quan vagis a analitzar oracions perquè et servirà molt.